Facebook és la xarxa social més gran del món connectant milions d'usuaris. Facebook és una eina que et permet connectar-te amb els teus amics d'arreu, independentment d'on visquin. El mateix passa amb els familiars. Ja visquin a la mateixa ciutat com lluny, sempre sabreu els uns dels altres. Genial, veritat? Qui no estima la seva família? I clar, els companys de feina. Sempre pot estar bé saber què passa amb la seva vida. Facebook, a més, et permet actualitzar el teu mur amb fotografies que lògicament tothom vol veure i gaudir i compartir amb altres amics, familiars i col·legues. També pots fer canvis d'estatus, tot explicant si estàs o no amb qualcú, qualcuna, molt o poc. I clar, les notícies. Vivim en un món meravellós i tothom et pot fer partícip de les seves increïbles experiències. Compartir els bons moments és el que ens fa humans. Que soy compañero, coño. A Facebook podràs crear esdeveniments. Pots organitzar una trobada amb els teus amics i confirmar la seva assistència a la cita. Des d'una tarda a la piscina, amb tots aquells que et mires, fins i tot un foc de camp perduts a la muntanya. Però això sí, amb cobertura. És força habitual compartir hobbies i deixar bocabadats els teus contactes amb les teves aventures. O com a mínim intentar-ho. Això sí, Facebook té els seus riscos. Evita agregar al teu perfil gent que no coneguis. Mai saps quines intencions poden tenir. Evita, com a regla general, compartir qualsevol cosa que no li diries al teu veí. No cal dir que penjar fotos compromeses pot no ser una gran idea. Bé, a qui volem enganyar? Al cap i a la fi, si Facebook triomfa, és per les seves imatges. Sense morbo no hi hauria públic, però clar, no cal que se't vegi a tu, no? Per tu, per mi, gaudeix de la teva privacitat.